我学生时代就开始迷恋足球，今天终于梦想成真，来到了我的梦想之地西班牙。Des de molt petit, el meu somni era el futbol i avui en dia he aconseguit arribar aquí, a l'Espanyol. 超级女声是中国流行音乐界的西甲联赛。El programa Supergirl a la Xina està molt vista i té molta audiència. 从这里诞生了无数的超级偶像。D'aquest programa han sortit molts famosos que actualment estan al capdavant del rànquing de les cançons de la Xina. 今天我带来了我们本周超级女声的周冠军圈九。Avui us he portat aquest programa a la concursant de la guanyadora la setmana passada del programa Supergirl, Wang Qiu. 明天他将在球场为西班牙人队的胜利而高唱。Demà, davant de la nostra afició, abans del partit, ens cantarà la cançó, el tema musical del programa Supergirl i també l'himne dels nostres colors. 西班牙人队也能够像莱斯特城那样，在几年的时间内成为顶级联赛冠军上新的名字。Esperem que en un futur molt curt puguem jugar, entrar a jugar a les competicions europees. 从今年开始，我会在每个赛季之初下500欧元给我们的西班牙队、西班牙人队。A partir de la temporada que ve, al començament de la temporada,depositaré 500 euros perquè l'Espanyol guanyi la Lliga. 中国的超女飞向西甲，西甲走向中国，走向世界，他们都将见证并记录了一个时代的传奇。Tant l'arribada de Supergirl al Real Club Deportiu Espanyol com l'arribada del club a la Xina han estat fruit d'esforços per les dues parts i sens dubte marcaran la història.当激情和美好相遇，就是蒙牛酸乳奏响的乐章。Estic molt content de que Supergirl Manu hagi pogut cooperar amb la Lliga Espanyola i el Club Deportiu Espanyol en concret, donant oportunitat als més joves per tenir un escenari més ampli on transmetre els seus somnis. 这是属于一个年轻人的时代，蒙牛酸乳超女声和西甲联赛一起为你们加油，共同谱写出一曲汇聚梦想与激情的动人篇章。Estem en una era on la gent jove són els protagonistes i en el camí cap a la glòria. Manu Supergirl i l'Espanyol, tots junts, us animem perquè pugueu triomfar. La veritat és que per nosaltres és un plaer poder tancar un altre cop, un segon acord per aquest partit amb Mango Televisió. Mango Televisió ja vau veure que va vindre de la mà de l'Espanyol el partit amb el Madrid, que vaig jugar a fora. Han tornat ara un altre cop. Això vol dir realment la continuïtat, les coses que es donen, la repercussió que té l'Espanyol a Xina, a Àsia, perquè una de les majors televisions, una de les televisions amb major audiència, i una televisió amb un programa com és Supergirls, amb una audiència que supera els 500 milions d'espectadors, i en moments molt més alt, amb la qual cosa, si ho comparem amb la població espanyola, més de 10 cops la població espanyola, és una repercussió molt important per l'Espanyol, per donar-se a conèixer a la Xina, i el que demostra és que el nou camí que hem iniciat de la mà de la nova propietat, de la mà de Raster, amb Mr. Chen al cap, que realment s'obren un món d'oportunitats a la Xina. Ells es donaran a conèixer, lògicament, perquè tothom seguirà el partit de demà, l'espectacle de Wang Qiu. Xe, gràcies per venir a cantar. I el que demostra és un nou camí que s'ha iniciat, que hem començat per segon cop, repetim, i moltes més coses que esperem que amb Mango Televisió puguem, de cara a la temporada que ve, fer molts més actes, fer un partenariat que ens porti més endavant i que de la mà amb ells, els que agraïm, puguem començar i seguir portant a terme el desenvolupament del club, tant a Àsia com la internacionalització del club.